D'un cap de dia a l'altre són moltes les accions que fem. Les més habituals després de despertar-nos són dutxar-se, vestir-se i esmorzar. Després caminem, de vegades correm, per agafar l'autobús o el cotxe i per anar a treballar o a estudiar. A la feina pot ser que ens hàgim d'aixecar o de seure sovint. Al migdia pot ser que mengem fora de casa. Hi ha gent que es passa el dia llegint, escrivint o parlant. D'altres han de pujar i baixar contínuament. Alguns han de vendre, mentre que d'altres compren.